iniciativa i els promotors d'aquesta iniciativa, tant les seves produccions, com la Llibertat Posat, com també Alerta, vull dir, qualsevol de les organitzacions que han anat col·laborant o que participant en aquest projecte. Des de la perspectiva nostra, com en el seu dia víctimes de maltractaments, abusos i tortures, i amb la perspectiva també de 20 anys, hi ha un apartat que us parlarà des de l'Alerta Solidari que malauradament hi ha coses que no només no han canviat, sinó que continua un ús d'abusos de poder, de la repressió per part de l'Estat i dels poders que segueix conculcant els drets humans més fonamentals. I això ho dic perquè una de les coses que més peculiars o que jo considero inclús amb aquesta visió del passat que tenim qualsevol dels encausats en el seu moment, la gent que va patir detencions, tortures, com he dit abans, i maltractaments, que en total, recordo, van ser més d'una 60 de persones de tots els països catalans. Una, que ja en el seu dia ja vam dir i es va interpretar, i no només nosaltres, sinó d'altres també periodistes, etc., i es van editar llibres, que va ser qualificada com una ratxa política. Aquest fet, aquest element és important per entendre el context del 92, la perspectiva d'uns Jocs Olímpics que havien de ser imponuts, que hi havia una ordre social, una pau social imposada, evidentment, en el qual les llibertats i drets democràtics més elementals també es van conculcar. O sigui, l'opinió d'una part important de la població que estava en contra de molts aspectes d'aquells Jocs Olímpics i d'una estratègia de l'Estat que anava més enllà d'un mer aconteixement o esdeveniment esportiu, sinó que hi havia també elements polítics importants com d'espanyolització, etc. En aquest context s'entén també aquella ratxa política, orquestrada des del poder polític també, evidentment, però després amb un protagonisme important per part del poder judicial, en aquest cas de la mà del senyor Baltasar Garzón. I l'altre element, evidentment, de les cossos de seguretat de l'Estat, en el cas de la Guàrdia Civil, que va ser la que va executar tant les detencions, evidentment, com les tortures i els tractaments dels detinguts. Aquesta perspectiva també és important perquè de cop i volta molts, o la majoria, o una part molt important dels detinguts es vam convertir de la nit al dia, com se'ns diu, en activistes pro drets humans. Vull dir que tot seguit, en el moment que vam començar a sortir en llibertat, ja fos directament des del Museu de Garzón, a partir de tota a nivell mediàtic, en el moment que va arribar les denúncies dels primers detinguts que havien patit aquestes tortures i maltractaments. A nivell polític també es va causar mitjans de comunicació per part de molts mitjans, que recordo ara, Catalunya Ràdio, etc., el programa del Xavier Vendrell, que va patir també represàlies en aquest sentit. Recordo també el cas del Saló dels Cius, que entre les notícies també va deixar oberta aquesta possibilitat que hi haguessin tortures i maltractaments. Vull dir que tot el que va generar les nostres detencions també ens van convertir nosaltres també en uns defensors per drets humans, que la conseqüència més directa i actual és que existeix una associació de memòria contra la tortura, que existeixen altres organitzacions també per drets humans i contra els abusos de poder que conformen també la coordinadora contra la tortura, etc. Això li hem de dir també, i vull recordar també el paper dels familiars en aquest moment, la solidaritat també des del carrer per part de moltes persones, i el paper també molt destacat que van tenir els advocats que ens van defensar. Vull dir que entre ells vull recordar expressament, especialment amb en Sebastià Salelles, que va morir fa pocs anys, però podríem parlar de l'Agustín Malatamala, del Mateu Seguí, del Josep Maria Loperena, de la Lluïsa Domingo, i me'n deixo, Ignasi Doñate, etc. Un paper també, no només perquè ens defensessin a nosaltres, sinó perquè sempre, i l'historial seu així parla, el seu currículum, han estat sempre defensors dels drets humans i, evidentment, també contra la vulnerabilitat que hi ha totes les persones de carrer, d'alguna manera. En el seu currículum no només trobem casos
de defensa política, no? de gent empresonada, de persones empresonades, sinó també de treballadors acomiadats, etc. No? Amb això ja, suposo ja estigués dient una mica el petit homenatge que volíem fer des de la nostra associació, no? A tots els que han participat i han col·laborat i ens han ajudat en tot aquest periple. I l'altre element també que volia remarcar és que la tortura encara existeix, els maltractaments encara existeixen, els abusos de poder encara existeixen. I això, una de les coses també que a partir de l'article que va sortir al País, doncs, una mica relacionat amb això, però jo volia parlar més de l'ús de la tortura, que moltes vegades es parla i es justifica, i veiem moltes vegades en pel·lícules, etc., no? Sobretot en pel·lícules americanes, en la qual veiem maltractaments i tortures, no? Que en el moment que el fa el protagonista de la pel·lícula doncs queden com impunes, d'alguna manera queden justificats. No? I el que vull dir és que l'ús de la tortura no és només una arma per desarmar, sinó que és una arma per destruir, principalment per destruir la persona i destruir la dissidència política, o sigui, destruir el col·lectiu. I que aquest ús doncs, continua sent una xacra a nivell mundial. I el nostre país, evidentment, no es queda exempt. I no es queda exempt principalment, diguem-ne, perquè la resta de poders, judicial i polític, doncs no fan res tampoc per erradicar-la. I hi ha elements, hi ha eines, al llarg del temps s'han anat creant i nosaltres també hem fet un petit ajut per impulsar-les, com són els protocols contra la tortura, que han sorgit d'estaments oficials, des de Nacions Unides fins al Comitè per l'Abolició de la Tortura del Parlament Europeu, fins també a organitzacions com l'Amnistia Internacional, etc. I esmentant aquestes organitzacions també volia esmentar una que en el seu moment, des del primer dia, ens va donar un suport directe, que va ser l'Associació de Cristians per l'Abolició de la Tortura, l'ACAT. Tindríem més presents aquí, diguem-ne, però també els volia esmentar el paper que van tenir. I res més, doncs, senzillament agrair aquesta iniciativa, que em sembla que és un fet, diguem-ne, no per recordar en el sentit com diríem, d'homenatge, no? Sinó perquè hi hagi la memòria viva